El ple municipal de juliol a Premià de Dalt va iniciar-se amb l'aprovació des de l'alcaldia de l'acte de la sessió anterior. Des de Governació es va aprovar també per unanimitat sobre la revisió anual del Padró Municipal d'Habitants, el qual destacava més quantitat d'homes que dones, amb un total de 10.966 empadronats al municipi. El següent punt que es va posar sobre la taula tractava sobre la moció per part de la Crida de Premià de Dalt per aturar l'abocament de sorra mitjançant un vaixell draga a la platja de Premià de Mar. La moció es va retirar donat que l'Ajuntament de Premià de Mar ha aturat aquest abocament de manera oficial. La cinquena moció presentada per la Crida feia referència a desvincular l'Ajuntament de Premià de Dalt de missatges sexistes i de la discoteca Cocoa, evitant que el bus que desplaça els joves fins a la zona d'oci de Mataró estacionés a la porta de la discoteca en qüestió. La moció va ser votada en contra per tots els altres partits que al·legaven que el servei del bus és molt útil pels joves que volen anar fins a Mataró sense necessàriament entrar a Cocoa i que l'Ajuntament no té cap pacte amb la discoteca per frenar aquest sexisme. La sisena moció presentada pel partit era la de demanar l'ampliació d'horari d'estiu del cap del poble, però també va ser votada en contra donat que no era competència de l'Ajuntament. Seguidament es va procedir a fer un informe de les regidories. En primer lloc, des de la regidoria de Cultura i Festes es va fer una valoració positiva de la festa major, destacant que ja s'estaven fent millores que s'havien demanat i també el gran èxit i participació que hi va haver. Des d'Hisenda va notificar l'estat de pressupost del primer trimestre de 2016. Des del Departament d'Ocupació Laboral es va destacar que 14 persones havien trobat feina i dels 11 alumnes que van fer el curs ocupacional, 9 també han trobat feina. Des de Comerç es va explicar la campanya de rebaixes al municipi, amb ofertes del 20, 30 i 40% de descompte, i també l'èxit del bus nit 2.0. Ensenyament va comentar l'obertura d'una tercera línia de primer d'ESO. Finalment va ser el torn de pregs i preguntes tant del Partit Popular com la CUP. Des del PP es va preguntar per l'actualització de l'agenda institucional de l'alcalde a la web, la col·locació de banderes de l'ANC en espais públics o sobre l'estat dels testos instal·lats a les avingudes Barcelona i Tarragona. Des de la CUP es va destacar el prec relatiu a la publicació de la memòria del procés participatiu del pla de mandat. També es va preguntar sobre els problemes d'enllumenat d'alguns carrers, que es van justificar per reparacions o caigudes de diferencials. Una altra pregunta era sobre la mort d'abelles al camp de futbol de Premià de Dalt, als quals el govern no en tenia constància. Finalment, també es va fer menció de les obres del Parc Nou de Can Figueres i sobre la situació actual de Camp Mercadal i Camp Batalla.